La mirada tendra, interrogativa, expectant que de vegades tenen els gossos em va inspirar en una certa ocasió aquest poema sobre la pregària. Gos, Déu, pregària. Miro un gos que m'està mirant. Quins ulls, quina profunditat gairebé interrogativa. Com si ell i jo estiguéssim esperant alguna cosa l'un de l'altre. Ell no sé què deu voler de mi. Jo sí, saber què deu estar pensant, sentint, vivint. Sovint, quan em pregunto per Déu, em sento a mig camí entre ell i un gos. Què pensa Déu? Què pensa un gos? Fins on un gos pot acostar-se al pensament de la física teòrica? Fins on em puc acostar jo al pensament de Déu? Potser n'estic tan lluny com el gos ho està de mi quan penso equacions sobre coses invisibles. Però miro el gos i m'hi sento unit per un hàlit de sorpresa i de tendresa, fràgil, passatger, inquietant, trasbalsador, potser recíproc. Potser quan prego sóc així, com un gos obrint els ulls davant d'uns ulls que no comprèn i contemplat per uns ulls més savis que no l'acaben de comprendre. Un joc de mirades, una ràfaga de perplexitat, un instant de tensió, un no saber ben bé què dir, una doble presència entranyable i incòmoda.